Bé, doncs aquestes festes són unes dates on la cosa que fem més sovint és compartir menjar en una taula amb els nostres amics, els nostres familiars, i una cosa que us vaig ensenyar ara és com podem fer una presentació d'embotits de l'aperitiu o per un sopar informal de manera que quedin més bonics. Veureu una foto, per aquí, amb algun punt us posaré una foto, que és la safata que realment vaig fer, la taula que vaig fer inicialment. No es va gravar el so, però no va gravar la imatge, i per tant ara us el torno a repetir, més o menys, a veure com sortirà. Per això m'he preparat diferents embotits: catalana, llom, xoriç, fuet, formatge, fruites, raïm i nabius, grats de carboni, com pot ser unes torradetes i unes galetetes salades, i una mica de formatge muntallador perquè en farem estels. I més important, una copa de xampany de canya alta, perquè el que necessitem és que tingui el broc petit per poder fer les flors. Bé, doncs ens posem a la feina. Començo per la catalana, agafo la copa de xampany i li poso la catalana aquí dalt el broc. Més o menys per mig tant, vagi quedant mig dintre i mig fora. Els anem encavalcant entre ells i al mateix temps vagin quedant per dintre. I un cop els tenim, agafem la copa i li fem el tomb. I aquí tenim la primera flor. A més alta també, la girarem. Com podeu veure, tots els tallets fan el capullet a dintre i la resta de fulles al voltant. I faré el mateix amb el xoriç. I tot seguit el col·loquem. I ara ja està bastanet. Agafo el llom i faig exactament el mateix. I li dono el tomb. I tenim la tercera flor feta. I ara anem a acabar d'omplir el que són els espais buits de la safata. Per exemple, aquí hi posarem una miqueta de raïm. Bé, abans de posar el raïm, posaré unes galetes salades. Aquí podem posar-hi com si fos una llenya. Aquí posarem unes torradetes.
Posem al revés, com si fos un estel. Aquí sí. I poso el raïm. I aquí tots aquests foradets. Hi posarem uns quants nabius. I ara ja per tallar els estels tinc un tallador vellet de que serveix. Guardem. I ara ja els col·loquem aquí de manera i ja veieu que de pressa que he fet la taula d'embotits. Espero que us hagi agradat, que us animeu a fer-la i ara us deixaré amb un recull de fotos. Doncs bé, per la safata que vaig a fer ara, primarà més la forma que tingui al final que no pas el que realment hi posem. Està inspirada en una que vaig veure a l'Instagram i jo m'he preparat, hi ha uns estels de formatge, uns cogombrets amb vinagre, xoriç, nabius, galetes salades, nous, pernil dolç, boles de formatge, llom embutxat i també tinc unes figues seques. Aquestes boles de formatge són amb figa dintre. Començaré posant l'estel, un estel aquí, i a partir d'aquí li aniré posant cosetes. Llavors, per exemple, començarem amb el xoriç, però el vaig posant junt i vaig fent una espiral.
posaré així jo. I farem una cosa, com que l'estel gairebé no es veu, li posaré una boleta a sota i l'estel. A continuació farem el mateix amb aquestes boletes. Tinc tot el llum, vaig, i el que tinc menys el posaré allà. Bé, com que tinc més xoriço a mida que l'he canviat i ara agafaré una mica de pernil dolç tires i faré el mateix. Agafo el pernil. Bé, doncs segueixo plegant el pernil i el posaré aquí baix. I amb aquest se li veu més la formeta. I ara... No, ara posaré unes patates salades. Aquí al damunt posaré uns estels. Unes nous. Les boletes de mozzarella en fines.
Bé, doncs abans de començar agafem els ràbens, els hi tallem una miqueta a la punta i bé, aquest ja no serveix, però he tallat massa. I això a sobre, llavors un, dos, tres, quatre. Ens el deixem aquí al costat. I ara ja tenim un bol aquí amb aigua i hi poso els ràbens dintre que quedin coberts. I ho deixem així. I 5 i que pengem l'aigua i deixem que vagi fent efecte. Junt amb els ràbens hi posarem també unes pastanagues. Vaig a provar de fer una cosa. Això no ho he provat. I ja està, i ho deixem reservat. Cogombre, pebrot, pastanagues i ràbens. Bé, doncs tinc una paella al foc que ja s'ha escalfat. Poso, una miqueta d'oli. I tiro uns pinyons, unes nous, esperem un palet, més petites, però tampoc gaire. Tinc a punt unes tomates cherry.
taronges. Que va minvant molt i faig una altra espolvorada d'oli, és oli d'oliva, i ara, abans que es cremi res, quan ha minvat així, ja ho aboco. Llavors, quan s'ha refredat una mica, aquí posarem la burrata. La burrata és un formatge que ens el venen en pot, en líquid, i llavors això abans de menjar es talla tot, es remena tot i es posa damunt d'una torrada. Bé, per fer la fusta d'avui no us dic cap ingredient perquè encara no sé què hi posaré, per tant ja ho veureu al final. Per començar, agafo l'amanida de burrata, que no heu vist fer, i us ensenyo què se'n fa, perquè ho farem en porcions més petites. S'agafa el formatge, que de dintre és totalment cremós, es talla aquí, seguidament agafo una copa de xampany, agafo salmó i el poso com posàvem l'embotit l'altre dia. Això és bo d'acompanyar-ho d'unes galetes sabatetes també al costat.